¿Qué es eso blanco? Aquí se le llama ciclón o manga marina. El Torino. Está empezando. Lo he visto, digo, hostia. ¿Lo veus? Com està tirant per avall? Està baixant a avall. Fem una alta mar. Que té que arribar a avall. I quan arribi baix veuràs, si es veu, perquè estarà darrere del barco, com de l'àvia és com si fos fum, que serà l'àvia que està pujant. Correcte. Voy a guardarme hacia la boca. Està perdent força. Està perdent força. Sí. Però mira, en un moment, l'àuria que ha agarrat, eh? No, perquè està perdent força.